Primera estació. Jesús és condemnat a És mort. condemnat a mort. Ajudem a portar la creu dels germans que ho necessiten. Per tal que ho sapiguem fer, doneu-vos, Senyor, un gran amor als qui sofreixen i una viva fe per veure's presents amb els germans. Pare nostre, que esteu en el cel,